Deltebre, que pateix la síndrome d'Usher. En Jonathan Fariñas està amb ell i amb la seva família. Jonathan, quins símptomes té aquesta malaltia? Hola Anna, molt bona tarda. És un síndrome que afecta sobretot a la visió de manera progressiva i a l'audició. Estem amb sa mare, amb Maya. Maya, conta'ns a la gent que sàpiga què és la síndrome d'Usher. La síndrome d'Usher és una malaltia genètica minoritària i que actualment no té cura. Afecta a la visió, a l'oïda i a l'equilibri. Són nens que naixen amb una pèrdua d'audició i cap als 8 anys van perdent el que és la visió per una retinosi pigmentària. Se'ls van morint les cèl·lules de la retina fins que se'ls va tancant el camp visual i llavors finalment arriben a la ceguesa. Important, sobretot, no? El tema de la investigació, perquè sense investigació no hi ha cura. Sí, és molt important i bueno, estem molt contents. Des de fa poc hi ha una organització que es diu Save Sight Now Europe i està finançant les investigacions per a veure si poden curar la malaltia dels nostres fills. Estem molt agraïts i molt contents. I sobretot també no conèixer gent en la mateixa situació que esteu vosaltres. Sí, això és molt important perquè ja que som pocs tenim que fer pinya i tenim que fer molt soroll i que ens conegui tothom. Que coneguin què és la síndrome d'Usher UB. Anem a parlar amb Leo. Leo, conta'ns a la gent com és el teu dia a dia. Que el meu dia a dia és que vaig amb la bici al col·le i que vaig tot sol, al pati al meu cromo, jugar al futbol, jugar amb els amics i quan és per la tarda a les 6 o a les 6 vaig a repàs jo tot sol, però quan són les 7 o les 8 i és fosc, que de nit que m'han d'acompanyar la mare o el pare o el que sigui, que m'han d'acompanyar a casa. I conta'ns, com se pot ajudar als nens com tu en aquesta situació? Que ens poden ajudar si entren en una web que es diu Save Sight Now Europe, que si entren poden fer una donació o es poden fer socios i que me poden ajudar a mi i als altres nens. Pues així, la malaltia és minoritària, però no s'han d'oblidar, tot el contrari, s'han de visibilitzar i ajudar a trobar la cura a aquestes malalties i síndromes que, per desgràcia, no tenen tanta diners per investigació com les altres.